Durant l'estiu, la pell està exposada a més riscos a causa de l'augment de sudoracions, la fricció de la roba i la duresa del sol. Per evitar danys, cal seguir algunes mesures indispensables per protegir la pell. L'element clau per a la cura de la pell és la protecció solar, que cal utilitzar en qualsevol activitat que suposi una exposició al sol, com fer caminades o esport, i aplicar-la a casa per assegurar que la pell l'absorbeix. S'han d'evitar les cremades i altres danys perquè en un futur poden desenvolupar-se en altres patologies com melanomes o càncer de pell. Cada dany que li produeixes a la teva pell, en forma de cremadeta, això suposa alteracions amb l'ADN de la pell i això queda acumulat. I això, a mesura que vas exposant-te, si no fas una bona cura de la pell, arribaràs a una certa edat i cada cop veiem casos de gent més jove amb càncer de pell i sabem que la proporció de càncer de pell en els últims anys ha anat escalant de forma progressiva i és una part molt important de les nostres consultes. A banda de la protecció solar, la pell també es pot cuidar a través de l'alimentació i la hidratació. Fer àpats frescos, poc calòrics, amb una gran aportació d'aigua i amb ingredients antioxidants ajuden a tenir menys calor i digestions més lleugeres. Pel que fa a la hidratació, cal tenir en compte tant l'externa, amb cremes corporals, com la interna, a partir de la ingesta d'aigua. Tindrem èpoques amb molta calor, amb molta sudoració, això pot tenir conseqüències importants sobre la pell, sobretot la gent gran, per exemple, i això s'ha de prevenir amb una ingesta hídrica suficient. Altres mesures importants per al dia a dia són dutxar-se amb freqüència, aplicar sabons dermatològics i evitar dur roba ajustada que no permeti una transpiració adequada.